Després de 2 anys de la presentació del seu primer treball discogràfic, Fins quan, autoeditat l'any 2006, Musaranya torna a l'actualitat musical amb Estem desperts, un recull de 13 cançons noves escrites i composades pel mateix grup. Musaranya és una formació de rock alternatiu constituïda per el Miquel Higuera, a la veu principal i la guitarra, Albert Márquez, al baix, Josep Lluís Sampol, a la guitarra i també a les veus, i Quim Ayala, a la percussió. Els components del grup han fet un canvi de rumb en el seu estil i presenten un treball amb temes nous i força diferents. Doncs el grup va anar evolucionant i tampoc no ho vam buscar, però bueno, van començar a sorgir temes nous i eren d'un estil diferent, potser. Aquest disc és molt més ràpid, és molt més melòdic, no és tan fosc com el Fins quan, i bueno, són 13 temes que continuen estant carregats de crítica social, però des d'un punt també molt personal i molt íntim del grup. Després de la presentació dels nous temes al Forat del Pany, els Musaranya tenen una gira força intensa per endavant que els portarà fins a Galícia. Bueno, estem preparant una gira també, sota el mateix nom que el disc, que Estem desperts Tour, i bueno, tenim una dotzena de concerts ara mateix programats. Tenim, com a concerts així especials, tenim un concert a l'Aquelarre de Cervera, on tocarem amb Habeas Corpus i Mai, i després també toquem al Festival de Música Penedesenca, que es farà aquí a Vilafranca de Penedès per la Festa Major, i bueno, també toquem a la Festa Major de Cardedeu, i després al desembre anem cap a Galícia i farem 3 concerts per allà també. Bueno, això és el més destacat que podem dir d'aquesta gira. El nou CD de Musaranya ha estat enregistrat, mesclat, masteritzat i produït per Trashu, als estudis de l'Ateneu Popular X de Vilafranca. Estem desperts reivindica el despertar social des d'una òptica positiva i això queda reflectit també en la seva música, molt més fresca i a la vegada madura i melòdica que en el treball anterior.